Un jove de 23 anys està molt greu després de xocar amb la seva moto contra una furgoneta que estava aparcada al passeig marítim de Palma. Els fets han tingut lloc a les 5 d'aquesta matinada. El jove anava en direcció cap a Palma quan ha canviat de carril al carril dret i ha impactat contra el vehicle estacionat. Ha patit politraumatismes i mal a una cama i al braç dret. Ha estat traslladat a l'Hospital de Son les Passes.